Palau Nou a Molins de Rei, actualment un local de referència per prendre un bon gin tònic amb més de 350 referències de Ginebra i més de 50 varietats de tòniques. Un equip de professionals t'atendran i aconsellaran el millor de cada moment, tant en l'elecció de la Ginebra com de la tònica. A Palau Nou de Molins de Rei ens dediquem al gin tònic des de fa més de 15 anys.